Moment crític, molt crític al Mallorca. Volem parlar amb algú optimista per naturalesa. Que sortirem d'aquesta situació està claríssim i que a poc a poc farem feina i anirem per amunt. Pau Sandrós no sap fer altra cosa que no sigui enviar un missatge de calma. Això sí, reconeix que s'enfronta a una situació fins ara desconeguda per ell. L'altre dia xerrava que jo crec que és la primera vegada que de la meva vida que està coer. I jo crec que això ha de ser, pues, que hem de mirar. Jo crec que el que hem de fer és mirar la classificació i dir més avall no podem estar, hem d'anar per amunt. I per anar per amunt s'han de corregir errors. Pau ha estat fixa fins ara una defensa que està en entredit. Un error ens està costant molt car. O sigui, nosaltres estem 80 minuts que feim una feinada, seiem molt concentrada, tal. Feim un error i aquest error ens costa un gol. Però després l'equip sí que té ànima i té empenta i torna a sortir, no? Jo crec que l'equip que més a vegades és remuntant, no? No és un equip que s'amagui, l'equip cerca en el contrari, l'equip no té por. Moment de ser conscients del que hi ha en joc. Jo crec que no hem de ser nervis, no? El que hem de tenir és responsabilitat. Nosaltres hem de defensar un escut, és una institució, és quasi una illa, no? En aquesta situació el paper d'en Pau agafa força. En aquesta nova etapa al club la seva figura és d'autèntic líder del vestidor. El que intento és que tot vagi bé, no? Jo entenc que el grup estigui unit, que tornen a una, perquè jo crec que això al final surten a vestuari i en el camp. A Son Bibiloni s'intenta mantenir l'alegria. Todo mentira. ¿No te he dicho que todo era mentira? Fins i tot a la banqueta, amb un Valeri Carpin que és a la corda fluixa. Té molta de personalitat ella. Té molta de personalitat i jo crec que està clar que te pot afectar, però ells se superposen a això. La Romareda marcarà el destí de Carpin i els seus. Final, nosaltres hem de guanyar. Nosaltres necessitem sumar 3 punts per un tema de classificació i de confiança, no? L'home més optimista del vestuari no té dubtes de que la truita s'acabarà girant. Com veig l'equip, la feina que fa, el grup que hi ha, jo hi ha coses que m'agraden. Tots sabeu com som, jo som un tio molt positiu. Jo crec que sí.